com vaig quedar en l'anterior tutorial, aquí ja tindria creada una petita habitació i ara el que faré serà ensenyar-vos com es col·loquen les càmeres i com es col·loquen els objectes nus, que és amb el que es mouen les càmeres, i també com es col·loca una llum i com es creen. Vale, jo aquí tinc una càmera creada, el que faré serà borrar-la i l'objecte nul també, perquè el que faré serà crear-ne un de nou. Per crear el que hem d'anar és al timeline, la barra d'aquí a baix, anem a Nuevo, Càmera, li posem càmera 1, sí, aquí tenim la càmera 1, Nuevo, el mateix i objecte nul. Vale, l'objecte nul és amb el que es mou. Perquè sigui més fàcil, el que faré serà canviar-li el nom. I li posaré càmera 1. Bueno, m'he deixat l'accent, però no passa res. Ara, el que hem de fer és lligar la càmera a l'objecte nul. Vale, ara la càmera se'ns ha de moure amb l'objecte nul. Movem l'objecte nul i se'ns mou la perspectiva. Vale, perfecte. Sempre hem de recordar activar la capa 3D per després poder moure l'objecte nul en els eixos. Bueno, aquí ja ens han sortit els eixos. I bueno, ara el que podem fer és crear la llum. Com es crea la llum? Doncs el mateix, al timeline, anem a Nuevo, Luz. Vale, acceptem. Se'ns ha creat aquí a dalt. Vale, la col·loquem aquí i amb els mateixos eixos la movem. I aquí fem doble clic i podem ajustar. Fem més gran i ja tenim més amplitud a l'habitació. Ara més o menys això ja ens dona un efecte més real, no com abans, que si jo ara trec la llum, aquí se'ns veu tot uniforme. En el pròxim tutorial el que faré serà ensenyar com es mouen les càmeres i com es mouen les llums. I a partir d'allà crearem una animació.